Inspiració, doncs sí, és aquest procés mental de treball, d'imaginar, de crear, d'endinsar-te en aquest món oníric d'on tu vas traient les idees. Segueixo línies, formes, espais, coses que a mi em suggereixen mentalment històries i segueixo per veure per on van. Com que és la teva feina, és el teu mitjà, vas deixant anar allà les coses que veus al voltant, les coses que et passen, el que sents, el que t'interessa més, el que t'interessa menys. Inspiració també vol dir moltes hores de llibreta i esbossos i dibuix. Vull dir, no és allò que dius, m'assento en una cadira i espero que vingui la musa. La musa vindrà, però al cap d'un treball, al cap del treball. Tot és com d'una manera natural, no? Va passant la vida, et van passant coses. Jo vaig passar un càncer i el que em va estirar i el que em va salvar, evidentment, els metges, els oncòlegs, la medicina i tal, molta gent al voltant, però l'amor i la natura és el que va ser els dos flotadors. I encara que estan allà com ja tancada aquella etapa, moltes vegades, hi ha part del llenguatge que sempre et torna a aflorar, no? I el tornes a agafar per algun punt determinat. Però en realitat ara mateix sí que el que m'envolta més és la natura. L'artista en si és una persona lliure per excel·lència, per tant, el que és límit és contraproduent ja a la paraula artista. Al final, per descobrir has de caminar i has de remenar, no? I el que fas quan estàs en tot això, tens la curiositat de, i si ho poso així, si ho poso així, i si ho faig amunt, i si ho faig a baix, i si ho faig d'una altra manera, fins al límit de la bogeria, a vegades, no? També a vegades buscar l'equilibri aquest tan genial que busquem tots i que costa tantíssim. Elaboro, reelaboro i una imatge que sigui coherent amb la meva estètica, perquè això és una de les coses més difícils que té un artista, crear-se una pròpia estètica. Tal com vas tenint experiències, no és que m'inspiri en una situació, en una història, és tal com veig com van evolucionant les coses, doncs em provoquen que d'això s'ha de parlar. Sí que és cert que depèn dels projectes, requereix treballar uns temes, no? Llavors, evidentment, aquí ja fas un altre exercici de treball, no? La que em sento més orgullosa de les escultures que he fet és la dels passadors. És una escultura que forma part de la història d'aquest país. Aquesta escultura parla de l'època de la guerra mundial, no? I que Andorra va tindre un paper bastant important. Hi havia un grup de gent molt humana aquí a Andorra que es dedicava a agafar aquestes persones que arribaven i els ajudaven a passar fins aquí dintre Andorra, d'amagat, evidentment, i els instal·laven en l'Hotel Naudi, on hi ha la meva escultura a davant. L'andorrà que li passa el braç per darrere l'esquena en el pobre exiliat i l'andorrà porta un paraigües a la mà com a sentit de xupluc, no? I l'altre, pobre, només porta una maleta trotinada, vull dir, marxaven o fugien de la guerra, vull dir, amb l'oposat, es pot dir. És una escultura pública que recordarà a la gent que això ha passat. L'art ens defineix, no?, com a persones i llavors fa que a la història puguem fer un repàs, no?, de tot el que ha anat passant. I llavors, està bé recordar segons quins moments que a vegades després se'ns obliden. L'art em sembla que és una eina molt interessant per saber d'on venim, cap a on anem, al moment que vivim, no?